Plastic Man, l'alter ego de Richie Hawtin, que era el primer plat fort de l'edició 21 del Sonar, i venia acompanyat d'aquest tòtem enorme. La proposta uneix a la perfecció la música electrònica i les llums, i és la primera vegada que es pot veure a Europa després de la seva estrena a Nova York. A més de les grans actuacions, el Sonar aplega moltes altres propostes basades en la tecnologia musical al Sonar Més D, un espai on els emprenedors barcelonins hi tenen un pes important. És el cas de Jordi Borràs, nascut a Barcelona i resident a Nova York, cap de disseny de l'empresa Little Beats, que comercialitza el que es coneix com el Lego electrònic. És una espècie de microruptor, és el mateix que tu trobes en una nevera, no? Amb això, uns nois el que van fer és van posar, ho tenien en un tubo on posaven els papers, papers del vàter, no? Llavors, quan algú agafava l'últim, tenien un cloud, que és el que connecta a internet, i tota la gent que vivia en el pis rebia un missatge de text: els papers del rotllo de vàter s'han acabat, llavors algú havia de comprar paper de vàter. Des de la Universitat Pompeu Fabra s'ha creat aquesta taula tàctil que permet, a través d'objectes, crear i compartir música. L'han utilitzat per les seves actuacions a artistes com Björk o Coldplay. L'usuari, quan arriba, al principi hi ha una taula rodona, que no hi ha res, quan posa una peça comença a sonar, i llavors, mitjançant l'experimentació de posar altres peces, doncs va generant estructures d'àudio noves. Els cubs i els quadrats generen so, els quadrats que tenen els cantos arrodonits el modifiquen, i llavors hi ha una sèrie d'altres peces que són rodones que modifiquen aquests generadors o modificadors de so. Però el germà gran de totes les propostes del Sonar Més D és, sens dubte, la macroinstal·lació de l'artista Karsten Nikolai, on l'espectador es veu immers en un espai on la música no només s'escolta, sinó que també es mira.